tarda a tothom, benvinguts en aquest nou capítol de la sèrie Minecraft per a profes, capítol 34, i estem aquí amb el nostre ajuntament, edifici públic d'aquest petit poblet, que al final la veritat és que és un edifici que segurament està sobredimensionat pel tipus de poble que estàvem construint, però vaja, ja funciona pel que volia fer, que és ensenyar una mica un altre estil diferent de construcció, un edifici una mica més complex, una mica més gros, doncs, per aquesta part final d'aquesta primera part. Com veieu, he fet alguns canvis, a part de completar una mica l'exterior de l'edifici com vaig dir, he canviat les tanques dels balcons perquè m'agraden més de pedra, alguns canvis també en la part de dalt, he fet aquestes finestres més grans que donen aquesta entrada de llum tan potent a l'edifici. Ja veieu que les quatre bandes tenen aquest mateix disseny amb aquestes finestres més grosses, que la veritat és que m'agrada força com ha quedat. Aquí tenim els dos nivells dels balcons amb les dues tipus d'arcades, i aquí dalt tenim un petit terrat, el que s'hi accedeix des de la segona planta, i que hem aprofitat també per fer aquesta tanca que dona aquesta part estètica, diguem-ne, al sostre, no? Si us hi fixeu, la part de fora ja està tota texturitzada, amb diferents tipus de blocs, que donen aquest look una mica antic. Aquí a la part de fora, per tant, doncs de moment no hi farem massa res més, s'hauria d'acabar d'arreglar una mica aquest terra, posar algun bloc més d'andesita en aquesta zona que encara hi ha massa verd, etc, però això ja ho acabarem. I ara lo important aquí és ocupar-nos de l'interior, d'acord? Bé, pel que fa a l'interior, donat que hem dit que això és com una espècie d'edifici públic, a part d'il·luminar una mica el cotarro, perquè ara mateix està bastant a les fosques, i això podrem fer diferents coses. Una de les que se m'acudeix és, per exemple, fer servir catifes, el trapa la guardarem, que la necessitarem per alguna cosa, per exemple, fer això així, i ara una mica el que hem fet algunes vegades, no? Una mica així, posar-los una mica com si hi hagués un petit desnivell en el terra, diguem-ne. No totes les podrem deixar posades perquè, com que posarem alguns objectes, en algunes zones possiblement les haurem de treure, però vaja. Així també vosaltres veureu millor el que anem fent, perquè si no l'interior dels edificis no és fàcil, d'acord? A veure, posem aquesta d'aquí, mirem una miqueta al terra, jo crec que en general ja en tenim prou, potser una altra aquí, que és la zona que queda més fosca, i així podríem posar una altra aquí, de moment, molt bé. Així ja ho tenim tot il·luminat i sense la necessitat d'afegir torxes per tot arreu, que no queden massa bé. Podríem fer algunes làmperes o el que sigui, però vaja, en tot cas això ho veurem al final. Aleshores, en aquesta planta baixa, una de les coses que podríem posar, per exemple, és un mostrador de fusta, potser, mirarem què tal queda de fusta. Mira, ja, de fet, per exemple, aquesta... No, sí que la podem deixar, perquè crec que un mostrador de 3 ja és suficient. Amb les catifes també, per exemple, en aquest cas amb una catifa blanca podem provar, les podem posar a sobre i fer com una espècie de sobrenivell. En aquest cas, d'aquest color no m'agrada, així que anem a buscar un de marró, per exemple. Perfecte. I aquí darrere, com si fossin arxivadors i llibreries, diguem-ne, amb espai per guardar documents, etc, podem posar algun tipus de cofre, podem posar les llibreries, també, com deia, i inclús amb les trapes fer algun tipus de prestatgeria o alguna cosa així. Anem a veure què tal queda. Per exemple, podem posar aquí dues llibreries, un cofre i un cofre, per exemple. Aquí la trapa l'hem de posar a sobre, així que ho farem perquè així no hem de treure la part de la il·luminació. I aquí a la cantonada podríem posar això i buscar, per exemple, un test. Per exemple, això ho guardarem perquè ho tornarem a fer servir segur. Posar un test aquí, buscar una flor, per exemple, una d'aquestes, i posar-la aquí. Potser una altra cosa interessant de fer seria aquí posar una trapa, com si hi hagués una petita entrada. De fet, també ho hauríem de fer aquí, aleshores, però no vull sobrecarregar-ho massa. No té un look massa modern, que és precisament la idea, però vaja, crec que s'entén una mica la funcionalitat. Ho farem tot una mica pim-pam. Després, a l'igual, fora de càmera, fem algun tipus de modificació. Aleshores, una altra cosa que m'agradaria fer aquí al costat, com si fos una zona d'espera, no sé si tan a prop de l'escala o potser l'hauríem de fer més petit, i aquí, per exemple, amb una llosa podem provar amb les de quars,
Podem provar amb les de roca. També us diria que potser podríem provar amb algunes de les de... amb aquesta que és de color taronja. Fer una espècie de sofà, no m'acaba de fer el pes. Mirem totes les lloses que tenim disponibles. Potser aquesta de fusta més fosca i canviem el bloc de color, potser. Bloc de formigó una mica més clar, formigó gris clar, a veure. Quelcom així, no em desagrada, no, la veritat és que queda prou bé. Aquí davant, doncs, podríem posar una estora però d'un altre color, per exemple, doncs, una catifa vermella que ressaltarà força, seria una cosa interessant, per exemple, la tornem a posar aquí sobre, i així tenim, doncs, una petita catifa que inclús podem fer més gran. Podríem posar algun sofà més petit, per exemple, aquí, fer alguna cosa així, no? I llavors doncs, posar aquí mateix una altra petita llosa. Aquestes no, Mirk, aquestes sí. Per exemple, quelcom així, llavors hauríem de canviar això i posar-ho així. Per exemple, aquesta la trauríem, crec. Però crec que un és suficient pel que estem fent i això ho deixarem així que m'agrada més. Com queda? Com que això són blocs, doncs també ho podem situar sobre qualsevol cosa que vulguem, testos, plantes, qualsevol cosa, però vaja, com us comento, la idea és fer quelcom mínimament senzill. Aquest bloc no m'acaba d'agradar, però vaja, ara mateix tampoc se m'acudeix quin més posar-hi, així que de moment deixarem aquest i ja veurem. Un altre, per exemple, tipus de petites decoracions doncs, que podem fer, per exemple, amb una tanca, podem posar la tanca aquí, buscar fulles, per exemple aquesta que és més densa, i posar-la aquí. D'acord? Com si fos una petita planta. També ho podem posar així, tot i que en aquest cas doncs, no queda tan bé. I com que no vull que tapi la finestra, intentaré no desmuntar la casa, Mirk. Doncs mira, això ho traiem, això ho posem aquí, això ho posem aquí i aquí, i fem el mateix. Posem això aquí i posem això aquí. Són plantes més modernes que el que segurament doncs, tindríem un edifici d'aquest tipus de pobles i aquest tipus de coses, però vaja, m'interessa ensenyar-vos algunes cosetes així de decoració, coses molt bàsiques, molt elementals, però vaja, que crec que són interessants. Aleshores, ara agafem les escales, ja que allà hem fet servir fusta fosca, doncs farem servir el mateix, per exemple, i podem posar aquí al mig, no podem, evidentment, perquè tenim les trapes en allà, però aquí podríem posar una petita cadira, per exemple, potser dues, tot i que sí, podríem posar potser dues cadires. No m'agrada la torxa en aquest cas en aquí, per tant, ho canviarem per roca i la posarem en aquí, per exemple, en aquí, catifa, de color gris, pam. L'altra cosa, s'està fent de nit, passem el dia, que es veu tot molt millor, i el que podríem fer és posar alguna cosa aquí a la cantonada, per exemple, doncs també una tanca i aquí una placa de pressió, per exemple, a veure què tal queda. No m'agrada com a taula, així que potser un bloc... Podríem posar una llosa, potser. Veieu que vaig pensant una mica en directe, oi? Vull dir que la cosa és complicada. No m'agrada. Bé, ja pensarem què podem posar en aquella cantonada, de moment ho deixarem així. Em sembla que provarem amb terracota marró i formigó marró, a veure si la terracota marró m'agrada més. Estic trencant la casa, Molt bé, apa. Fetes les reparacions.